verbo que se ha hecho bastante cotidiano últimamente entre todos, ¿no? Que es quejarnos, nos quejamos por todo, nos quejamos porque hacen recorte en la educación, nos quejamos porque hacen recorte en sanidad, nos quejamos por la educación, nos quejamos por todo. Pero no hacemos nada, nosotros, nosotras. Pero hay gente, como el compañero que va a venir a hablar del sector de salud, que están en pie de lucha. Y la salud, como la pública, como la educación pública, es algo que nos compete a todos y a todas, defenderla y no dejar que la privaticen. Así que dejo aquí al compañero Pablo de Sanidad del Hospital San Joan. Hola, bona tarda, gràcies. Intentaré ser breu, es fa de nit i fa fred, i aquí encara queda molta gent per parlar. Em dic Pablo, sóc infermer, treballo a l'Hospital de Sant Joan, també faig feina sindicalista a la CGT i volia donar el meu punt de vista i una miqueta una visió objectiva, en la mesura del possible, de la situació de l'Hospital de Reus. Han passat per aquí gent que parla d'educació, gent que parla, han parlat els companys dels estibadors i informàtica, i la visió del panorama sanitari és una miqueta a mig camí, perquè el que és tradició reivindicativa i... M'assumo. Hola, sí, sí. Bueno, vaig directe al gra. A l'hospital, com ja sabeu, estan havent una sèrie de retallades importants en sanitat que, bueno, que més o menys tots els que estem en el món laboral ja sabem que les retallades estan a l'ordre del dia. El que passa és que la sanitat, diguéssim, que és un tema més sensible, que fins ara s'havia quedat una miqueta en una mena de bombolla lògica per tots, per poder, en principi, la sanitat se preservava dels valors de mercat i ara ja s'ha acabat tot això. Aquí a Reus tenim un clar exemple del que és treure profit de la sanitat pública amb tot l'entramat que ja tots sabeu per les notícies. Parlant dels mitjans, una cosa que m'agradaria fer èmfasis és amb la manipulació en la que els mitjans locals i en general se'n fa de tota la informació que s'adona de les realitats laborals i de les lluites d'aquestes. Ens trobem que els sindicalistes i els comitès d'empresa i tota la gent que estem treballant pels drets laborals només se'ns apropa el micro quan se'n vol que ens diguem X. Si volem que els gestors canviïn, llavors venen a la premsa i ens diuen: escolta, què opines d'això? I després marxen dient el que volien que diguéssim. O sigui, realment actualment hi ha moltes crisis, però la informativa és bastant important perquè és la principal eina que tenen contra nosaltres i actualment doncs ho hauríem de millorar. Estem parlant actualment d'un debat important en el tema de la gestió de l'hospital. S'està parlant de si la gestió és municipal o si se va cap al CatSalut, que és l'òrgan gestió de Catalunya, i no s'està parlant d'un canvi de gestió a nivell assistencial, perquè actualment l'hospital, com el de Reus i el de tot arreu, són meros dispensadores de medicamentos sense cap intenció de donar una visió mitjanament holística, tot i que estigui massa de moda aquesta paraula, per intentar enfrontar les malalties d'una marxant que no sigui donar les pastilles que els senyors Roche i demés altres laboratoris farmacèutics en poden endosar. Aquest model no s'està discutint, només se discuteix si hi ha més pasta, menys, qui la paga i ja està. I aprofitant que hi ha un canvi de model en moltes coses, trobo que se podia aprofitar. També remarcar que els col·lectius de l'hospital estem en lluita perquè se'ns retalla el sou, se'ns retallen drets, però sobretot perquè tenim situacions límit com el servei d'urgències, que des de l'Hospital Vell porta sent un verdader mal de cap als professionals, no es pot treballar de cap de les maneres, i els òrgans gestors miren cap a una altra banda. De fet, estan posades diverses denúncies i no hi ha cap intenció de canvi. S'està demanant un canvi de complexitat, s'està demanant que l'hospital sigui un hospital modern i una sèrie d'avenços tècnics, i estem deixant de banda el que és l'assistència bàsica, que és les urgències i l'assistència hospitalària base. Se'ns ven la moto i la comprem, la veritat.
No vull ser... Crec que és tota l'aportació que voldria fer. El col·lectiu sanitari de l'Hospital de Reus, avui mateix hem fet una reunió amb altres... amb altres sindicats d'altres empreses de l'Ajuntament i estem intentant fer una mena de col·lectiu conjunt per poder buscar la millor solució enfront de les retallades a tots els nivells, a nivells d'atenció primària, a nivells d'atenció hospitalària, sociosanitària, i intentar fer una miqueta de front comú. No tenim la tradició del sector del metall, no tenim la tradició dels estibadors, tampoc som un sector nou com la informàtica, que està a mig camí, o sigui, l'únic que nosaltres, com no treballem en caixes, no treballem en material real, la nostra capacitat de pressió i de boicot és una miqueta més complexa, perquè hem de cuidar la nostra matèria prima de no fer-li mal a l'hora de defensar els nostres drets, el qual ho fa una miqueta més complex, que no és impossible perquè aquí el que mana és la pasta, o sigui, si anem cap a on generen ells la pasta, no hi ha cap problema, sempre que no descuidem l'atenció sanitària. Això és un tema força complex i que requeriria bastant de debat, però actualment encara falta. Però bueno, des d'aquí dono sobretot les gràcies per tota la feina que comporta fer aquesta mena d'events, que és una feina que no està pagada ni agraïda i que està molt bé, i sobretot pel 1 de maig que la toca. Gràcies i salut.